Benvinguts al meu raconet! Avui voldria parlar-vos més personalment de la meva malaltia. Com que busco molta informació per YouTube i molts vídeos de malalties i trastorns mentals, l'altre dia em va sortir uns reportatges que van fer a Telemadrid, que no és que m'encanti Telemadrid, però aquests estan molt bé, que tracten sobre persones que estan subjectes a prejudicis i estereotips, com persones transsexuals, persones amb Alzheimer i persones amb trastorns o enfermetats mentals. Aquests reportatges es diuen Esto no se pregunta i els hi fan una sèrie de preguntes que normalment solen ser incòmodes però que a la gent els hi genera curiositat de saber i que les persones afectades per el tema d'aquell dia ho responguin. Així que jo he agafat les preguntes del capítol de malalties mentals i me les he fet a mi mateixa per respondre-me-les. La primera pregunta és: et molesta que et diguin boja? A mi personalment no em molesta sempre i quan no ho facin de manera despectiva o de manera excloent. No és un adjectiu que m'afecti en el mal sentit, la veritat. De fet, és una paraula que m'agrada. La bogeria crec que és alguna cosa especial en les persones. La segona pregunta és: quin és el teu diagnòstic? El meu diagnòstic és TLP, trastorn límit de la personalitat. Com ja vaig comentar en un vídeo, és un trastorn que afecta en les conductes afectives de les persones i que té diverses causes, ja sigui biològica, factors ambientals i fins i tot neurològics. El moment en el que et donen el diagnòstic és el millor moment de la teva vida perquè ja li pots posar un nom al que et passa i saps que tot allò que et va passant té una base, no és que ho facis sense sentit. Però al mateix temps és el pitjor moment de la teva vida perquè ets conscient de que realment patiràs això per sempre i de que no te'n pots lliurar. La tercera pregunta és: estàs així perquè has pres drogues? No, jo no estic així perquè hagi pres drogues. Evidentment, no vol dir que les drogues no afectin. El que sí que és veritat que hi ha moltes persones que si ja tenen una predisposició a patir una malaltia mental i prenen drogues, aquestes probablement l'empenyin a desenvolupar-ho més fàcilment, però no té per què. Hi ha persones que les drogues no els hi afecten, el que tenen simplement és un problema psicològic més que se'n diu addicció. La quarta pregunta és: escoltes o veus coses que els altres no? Jo no escolto veus, no veig persones, no m'imagino res, però sí que és veritat que tinc la realitat una mica distorsionada, que em despersonalitzo, per dir-ho d'alguna manera. Hi ha moments en el que puc estar en una sala plena de persones i veure-ho com si jo estigués fora d'aquell lloc. És a dir, la meva ment pot estar a qualsevol lloc menys en aquella sala de persones. És com una abstracció del món. En aquell moment només el que està passant en el teu cervell té sentit i només veus el que està passant en el teu cervell. No veus el que hi ha al teu voltant ni escoltes el que hi ha al teu voltant. A vegades també tinc la sensació de quan vaig a algun lloc o estic al metro o a l'autobús que la gent em mira i parlen de mi, que quan estan rient, potser estan parlant entre ells i han fet una brometa i estan rient entre ells, però tinc la sensació de que riuen de mi. És una mica paranoic. La veritat que crec que el que més descriu com em sento cada dia és com si jo estigués tancada en una torre molt alta i estigués mirant per la finestra i veiés a la gent viure la seva vida i com si jo no pogués arribar a viure aquesta vida perquè estic allà dalt, estic molt lluny de poder ser normal. És el meu cervell en què em fa sentir tot això. La cinquena pregunta és: la gent et té por? Jo crec que no soc gens agressiva cap als altres, la persona que més por em té soc jo mateixa i a la que li puc fer més mal és a mi mateixa. De cara als altres, la veritat, soc una persona bastant calmada, bastant carinyosa. No em tenen por. La sisena pregunta és: de què tens por quan perds el control? La veritat, en el moment en què perds el control, no tens por a res. En aquell moment ets la persona més forta del món, ets la persona que té més raó i ets invencible, perquè tot el que tu diguis té més pes que res. Dius barbaritats sense ser-ne moltes vegades conscient, perquè realment és el que et surt de dintre, no perquè ho vulguis dir. És molt normal que després se'ns oblidi el que hem dit o les situacions que hem viscut.
Jo, per exemple, ahir ho comentava amb la meva parella, jo no me'n recordo de les vegades que he muntat un escàndol aquí a casa, i han sigut unes quantes. Com us dic, jo no sóc violenta, no és que munti escàndols de picar tot, de tal, però sí que és veritat que em poso molt nerviosa, crido i necessito estar sola. I ara, un cop he viscut tot això i ho intento recordar, jo no recordo què ha passat, ni per què m'he enfadat, ni què és el que he dit durant les discussions, no ho recordo. Crec que el que és molt important és recolzar la persona que està descontrolada perquè quan torni a la realitat senti el mínim dolor possible. És com si tu caus, doncs quan t'estan curant, per així dir-ho, que quedi només una ferida, que no s'hagi de tallar una cama o un peu o un braç. És a dir, intentar que quedi el mínim de trauma possible d'aquella descàrrega emocional que hem tingut. Jo, per exemple, recordo moltes discussions amb la meva mare en la que ens pujàvem molt les dues i era a veure qui cridava més, qui tenia més raó, qui s'enfadava més. I jo realment potser hagués necessitat parar, marxar en aquell moment, estar sola, racionalitzar el que havia passat, calmar-me i llavors parlar les coses com una persona adulta. Però ni ho podíem fer perquè ella no ho entenia i jo no la culpo perquè ella no sabia el que em passava. Llavors ella no entenia que jo necessités això i cada cop era aviam qui tenia més raó que l'altre i aviam qui cridava més que l'altre. La setena pregunta és si algun cop m'han lligat. No m'han lligat mai perquè no he estat mai hospitalitzada perquè m'hagi donat un brot o alguna cosa així. Per tant, no m'han lligat mai, però crec que és deshumanitzar completament a la persona. Un professional de la salut mental no hauria de lligar a cap persona. És a dir, sense tenir una malaltia mental, quan tu et sents vulnerable, et fa posar-te en alerta i estar més amb la sensació de defensar-te del perill. I lligar una persona és deixar-la completament vulnerable, que et poden fer el que vulguin. I per una persona que està tenint un brot o que s'està descontrolant, l'últim que hauries de fer és fer-la sentir dèbil. La vuitena pregunta és si tots els que tenim malalties mentals som genis o artistes. Tant de bo, la veritat, ja seria rica, però no. Sí que és veritat que tenim una sensibilitat més a flor de pell per tot el que hem viscut, perquè també se'ns ha estereotipat moltíssim i això ens fa ser molt més sensibles, però cada persona ho destaca en el seu àmbit. Hi ha persones, per exemple, que no tenen vena d'artistes, en canvi són doncs, molt bons advocats, molts bons psicòlegs. La novena pregunta és si tinc al meu currículum apuntat que tinc una malaltia mental. Jo no, perquè no tinc una invalidesa, llavors no crec que sigui necessari que ho posi. De fet, a la feina ningú sap que jo tinc una malaltia. Intento evitar-ho a tota costa pel tema dels prejudicis, és evident. Jo no m'agradaria que la gent em mirés diferent o em tractés diferent a la feina o pensés que quan m'equivoco ho faig perquè tinc un trastorn. No és cert, sóc una persona normal, completament competent per fer la meva feina i no crec que sigui necessari que jo informi d'això. La desena pregunta és si a la primera cita explico que tinc una malaltia mental. La veritat és que jo em van diagnosticar quan ja tenia parella, per tant no he tingut la necessitat de tenir una primera cita i explicar-ho, però sí que és veritat que amb els amics o amb les persones que conec, potser no el primer dia, però m'agrada que la gent ho sàpiga, perquè a vegades es fan comentaris o agafen una imatge de tu que potser no és la que tu tens perquè tu en aquell moment estàs tenint un mal dia. Llavors crec que és important que sàpiguen que a vegades no és el que tu realment penses, sinó en el moment en el que estàs. La pregunta número 11 és si té alguna cosa bona tenir una malaltia mental. Depèn. A mi el TLP m'ha pres moltes coses, o jo crec que m'ha pres moltes coses, m'ha pres moltes oportunitats, però al mateix temps, quan estic eufòrica, quan estic en un bon moment, ningú en aquest món, per cap raó d'aquest món, seria més feliç que jo. És a dir, a mi m'enganxes en un moment feliç i probablement ni una dona parint serà més feliç que jo. Però això també s'aplica en els moments negatius. Tots aquells sentiments negatius també els sentim exageradament. Per tant, depèn. El que sí que tinc claríssim, que la meva mare biològica m'apassés a mi una malaltia mental,
no vol dir que jo li hagi de passar al meu fill. I per últim, la pregunta número 12 és: què es pot fer per millorar la imatge que es té sobre vosaltres? Què vol dir la imatge que es té sobre nosaltres? Jo crec que és important igualar i no jutjar. De la mateixa manera que una persona amb càncer no el culpem de tenir càncer, o una persona que té Crohn no el culpem de tenir Crohn perquè ell no ha decidit tenir aquesta malaltia. Nosaltres tampoc ho hem decidit, ens ha vingut donat i hauríem de saber igualar i jutjar les coses per igual. Al final, tenir una malaltia o un trastorn mental és això, és una malaltia, no és una característica de la persona, no és quelcom que s'hagi de millorar en quant a la imatge. Crec que és molt important la sensibilització de les persones, perquè al final està en els ulls en qui miren el problema. Doncs bé, com us va agradar tant l'altre vídeo, avui us he parlat una mica més profundament de mi, de la meva persona, de la meva malaltia, del que sento, del que no sento i de com m'afecta tot una miqueta. Espero que us hagi agradat moltíssim. Si tinguéssiu preguntes, ja sabeu que no tinc cap problema en respondre-les. Doneu-li un bon like si us ha agradat, que al final sempre anima, i ens veiem en el proper vídeo.